no es posible, por usar un término más clásico, la caridad sin la justicia. No es posible en este mundo la caridad sin la justicia. No sé si lo ha sido alguna vez en la historia, pero hoy no. Cristianisme i Justícia és un centre d'estudis que es dedica a la reflexió social i teològica. Però volem que tingui unes determinades qualitats aquesta reflexió, que sigui una reflexió que analitza les causes de les injustícies socials, una reflexió feta amb rigor i que també intenta proposar alternatives. La reflexió que fem a Cristianisme i Justícia pot ser transformadora si té una bona difusió, i això pensem que és molt important. Per això, des dels orígens de Cristianisme i Justícia s'ha cuidat aquesta filosofia del sembrar, del bon sembrador, no?, que sembra per tot arreu. Crec que és una sort poder tenir aquesta taula rodona amb aquests tres economistes, amb aquestes tres persones molt properes a Cristianisme i Justícia, i una sort poder presentar el quadern del Benjamín Bastida, Crisi, un final per escriure. El capitalisme és un sistema tan pervers, jo crec que s'hauria de dissoldre ara mateix, és un sistema tan pervers que origina crisis cícliques. Per què? Perquè sempre es pretén, per part de les empreses, la maximització del benefici. Els quaderns els publiquem una vegada cada dos mesos, aproximadament, i són monogràfics que treballen i reflexionen sobre un tema que pensem que és d'actualitat, que preocupa. Les ensumades que fem intentar detectar les coses més fonamentals i de fons, però que estan passant actualment, penso que això és fonamental. Mirar una mica, doncs, no només el que està passant, sinó el moviment de fons que hi ha a sota, no? En aquests 30 anys d'història s'ha arribat a enviar quaderns amb més de 50.000 persones, no? I no només a Catalunya, Espanya i arreu del món, estan arribant quaderns a 138 països, no? Però no només el paper és l'important, no? Veiem aquí anys de quaderns aquí en aquest magatzem, sinó també, doncs, la nostra presència a internet, que de fet des de que va començar internet, que a la web de Cristianisme i Justícia hi ha tots els quaderns que es poden descarregar gratuïtament, pots fins i tot trobes versions dels quaderns amb àudio per persones invidents, no? I també estem presents a les xarxes socials, en aquests moments, doncs, a Facebook, Twitter, sobretot perquè la nostra veu pugui arribar, doncs, a la gent més jove i puguem ser veu de molta i molta gent. Cuando construimos Cristianismo y Justicia, Francesc Riera y yo teníamos muy clara una cosa. No vamos a hacer como las grandes empresas que primero construyen toda la empresa, todo el organigrama, sino una cosita mínima. Cristianismo y Justicia empezó en una habitación de la calle de la Orea donde cabían dos personas, que éramos el Quico Riera y yo. Y en la medida en que lo necesitemos, creceremos. Molt als inicis del centre, em sembla que el vam publicar l'any 85, vàrem fer un quadern sobre l'atur, el moment en què l'atur ens va agafar en aquest país desconcertats perquè no sabíem pas el que era. Tots els treballadors i voluntaris de Càritas Espanyola el van fer servir com a material de treball i l'any 87 vam presentar un segon quadern sobre el salari ciutadà, dèiem aleshores, les rendes d'inserció. Vam convocar la classe política i els el vam presentar i creiem que d'alguna manera està a la base de que aquesta llei de les ajudes a la gent en situacions dificultoses doncs hagués anat endavant, no? Però a part d'això intentem cuidar molt també a quins tipus de persones especialment volem dedicar els quaderns, que són les persones que són agents de transformació, agents socials. Per exemple, els polítics, per exemple, també les persones que treballen en l'àmbit del sindicalisme, en l'àmbit educatiu, sobretot. La idea és que les nostres reflexions totes parteixin de la concreció d'allà, del que està passant, perquè no siguin coses angèliques. És essencial a l'espiritualitat ignasiana, després s'ha fet famosa la frase, la mística d'ulls oberts. Com veiem, hi ha una relació profunda amb el missatge que vol comunicar Cristianisme i Justícia. El que hi afegeix l'espiritualitat és precisament la fundària i personalització. La nostra tasca de reflexió o les accions que en deriven de Cristianisme i Justícia podrien ser simplement una acció interessant, però a vegades pot ser una acció purament moralitzant i esterilitzant. El que li dona l'espiritualitat és una ànima, una inspiració. El cristianismo o el pensamiento religioso es esencialmente crítico. Yo tendería a decir que sí, porque Dios siempre es crítico de nosotros. Es amor y es acogedor, pero siempre Dios nos desencaja, nos desmarca. Cuando
comparas la realidad que existe con la experiencia de Dios, te das cuenta de que hay una distancia tal que eso te vuelve crítico. Los profetas de Israel nacen así. Otra cosa es, si acaso, que la crítica que se hace desde la experiencia religiosa nunca es una crítica destructiva. No es tirarlo todo a tierra, aunque a lo mejor sacuda los cimientos. Es más bien una crítica que actúa poco a poco, o debería actuar poco a poco, con la imagen evangélica de una semilla, de un grano de mostaza. Pues el cristianisme de Cuta, que es va inculturar excessivament en l'imperi romà, es va centrar excessivament en el dret. Llavors la moral la va convertir en dret. I aquí per mi va ser un dels grans problemes. En canvi, una moral pneumatològica seria una moral animada per l'esperit, on la consciència seria el centre, que en el fons, quan la moral cristiana va fer normes, volia dir coses obertes per ajudar a caminar la gent. Em dius, has d'estimar el cruisme, què més obert que això? La Iglesia és una institució que, precisament per ser divina, constantemente necesita reforma. Los conservadores piensan que como ya es divina no necesita reformar nada. Si tuviera una verdadera idea de Dios, decía, precisamente porque es divina, constantemente necesita reforma, porque Dios se nos descubre siempre nuevo, se nos escapa siempre, etc. Las religiones siguen teniendo teologías y discursos, orientaciones morales que muchas veces son dañinas para la vida de las mujeres. Y por lo tanto hace falta revisar estas teologías, hace falta proponer alternativas y pensarlas también y repensarlas desde la perspectiva de la salud y de la dignidad de las mujeres. A ver, Jesús lo que anuncia es que ha llegado, que Dios ha irrumpido en la historia como una buena noticia para los pobres. Y los pobres eran el pueblo oprimido, empobrecido, depauperado como consecuencia del poder militar del imperio, del poder económico de los poderosos, o como consecuencia de la opresión religiosa. Para eso trae Jesús, de parte de Dios, la salvación, ¿no? Porque la salvación para Jesús no es algo que se volatiliza y que se aplaza para cuando uno se muera, ¿no? Sino es algo que irrumpe ya en la historia, aunque culmine más allá de la historia, ¿no? Pero comienza aquí. Para una entidad como la nuestra no es posible trabajar la exclusión sin reflexionar en el tema de la injusticia social. Y esto, empezando por el grupo promotor de Arrels, esto lo han tenido claro, yo creo que todas las personas que han pasado por aquí. La opción por los pobres supone que hay que luchar contra todas las causas que generan pues la pobreza, la miseria, la muerte anticipada, el hambre, bueno, pues todo esto que sabemos del mundo, y eso tiene que ver con la justicia en el mundo, es decir, que la gente tenga vida y la tenga en abundancia. Y la verdad es que la gente no tiene vida. El capitalismo ha tenido un grado de legitimación social suficiente. Malgrat les seves desigualtats, perquè estava inserit en una dinàmica de creixement continu. Aquestes desigualtats il·legítimes, diguem, han quedat emmascarades per l'evidència que el futur seria sempre millor que el passat en termes materials. És a dir, els meus fills viuran millor que jo. Després han treballat temes vinculats a les qüestions migratòries, a les qüestions d'ecologia, a les qüestions de l'educació, a la qüestió, diguem, de la cultura política, etc. No? El que realment ens està preocupant de manera especial com a àrea social és sobretot una mica el rumb de l'estat del benestar en un moment que veiem que s'estan produint grans canvis i on veiem que l'estat social, doncs, comença a estar qüestionat. Volem fer una reflexió sobre aquest tema i jo diria que intentem anar més enllà plantejant una reflexió molt més global, molt més estructural. Bueno, pues cuando hablamos de socialismo de mercado, de democracia económica, de manera todavía muy tentativa, en el fondo lo que estamos es abriendo la puerta a pensar, a practicar estos modelos de propiedad social de los medios de producción. Penso que el nucli fonamental de Cristianisme i Justícia és la passió d'aquest equip de persones que el formen. Aquestes persones que fan aquest voluntariat intel·lectual d'aquesta reflexió seriosa, compromesa amb els més pobres i que busca alternatives al sistema que tenim actualment. L'altra participació és la que fa Cristianisme i Justícia a moltes xarxes i plataformes amb altres entitats. Pensem que això, i jo crec que això és fonamental,
que això és fonamental perquè és l'única manera que tenim de ser realment eficaços. Nosaltres sols no farem massa cosa, som massa petits, som massa senzills, diguéssim. Necessitem fer xarxa, treballar amb altres i fer junts aquesta construcció d'un món diferent, d'un món que tots somiem.